Hola amics, em dic Amado Jaén, sóc baixista i compositor de les cançons de Los Diablos juntament amb Daniel Vanguard i us volia felicitar per aquests 25 anys, noi, que això és molt important aquí a Ràdio L'Escala, amb aquest programa que es diu Torna a tocar Sam, que és una cosa divertidíssima perquè fixa't, estan sonant les cançons d'un temps i estan recordant pues, al públic d'avui la música pues, que molta d'ella ha quedat per tota la vida, no? Ha quedat aquí impresa. Escolta, Jordi Piqué, moltes felicitats. T'animo a seguir amb aquest programa tan fantàstic i també una abraçada a tu i a tots els seus companys que treballen amb tu. Fins a sempre. Adéu.